Una actuació del trio de Gorka Benítez en el marc de la 16a edició del Cafè Jazz ha estat l'actuació de la que han disfrutat els que divendres es van acostar al bar La Gàbia de Calella. Benítez va estar acompanyat per Dani Pérez a la guitarra i David Xirgo a la bateria. La propera cita del Cafè Jazz serà aquest divendres 20 de març amb l'actuació que The Diego Brothers faran al Cafè de la Sala Mozart.